El seu discurs d'ahir va ser un inventari de l'execució dels pressupostos d'enguany. Vostè va dedicar pràcticament més de tres quartes part de la seva intervenció a explicar-nos tot el que feien, quan anaven executant el pressupost o el que havien aconseguit fer d'aquell projecte o fer d'aquell altre. El que deia avui per la premsa és que jo era una espècie de comptable, no? Que havia vengut a passar comptes de les distintes coses que feia el govern. I jo, senyor Fiol, el que avui dia és que ja hi hagués anat bé que la legislatura passada hi ha hagut qualque comptable en aquest govern. Tota la construcció no es posa tots els uns damunt l'altre. És que hi ha darrere tot això, tota una indústria del vidre, de la fusta, de la pintura, una indústria importantíssima de molta gent que se guanya la vida amb un petit negoci de pintor, amb un petit negoci. Tota aquesta gent viu al redor de tota la construcció. No poden dir les coses d'aquesta manera. Si un va sense cap tipus de planificació, va sense cap tipus de planificació. Si nosaltres som un lloc que estirem molta de mà d'obra i empreses de fora perquè venguin a treballar aquí amb un sector que l'estem desmesurant, estem creant un problema quan aquest sector passa per dificultats. A mi me dol que quan se va a Barcelona, en el pontet que uneix l'aeroport en el tren, pues, hi ha una pancarta d'Espaner, volem apostar per Barcelona. Això a mi me dol, perquè aquesta és una companyia que estava aquí, que facturava aquí, que els IVAs se recaudaven aquí, i que no crec que hi hagin fet massa perquè no se'n anés d'aquí. Sincerament ho dic. Jo hi tenc una certa confiança en els empresaris d'aquí. Una certa important confiança. Per tant, si ells en aquell moment trobaren que no havien de jugar en això, devia ser per qualque tipus de tema. Ho dic perquè alerta amb allò de fer aparèixer que els que estem aquí de sa no mos preocupant de les coses. Moltes altres ciutats de comtat avui a la baixa no tenen res que veure amb la crisi. Són qüestions de gestió, d'enteniment, de resolució, de fer que les coses funcionin. No hi ha, per tant, no hi ha autoritat, no hi ha lideratge. Vostè me diu no hi ha lideratge. I jo he dit una cosa, senyor Fiol. L'any passat debatia amb el senyor Esteràs, avui debateix amb vostè i l'any que ve me toca el senyor Pastor.